això és la Riera Païssa, abans de reformar-la. Aquí tenim la propietat que era de les Mercedàries, llavors, i és on està l'escola Taller Sant Miquel avui dia. No sé. Molt bé. I ara et faig una pregunta de... El Llobregat! Exacte. Qualsevol. A quina indústria tèxtil pertanyia aquesta entrada? Ostres, això... No sé si al carrer dels Passeig dels Pins, potser? Ara mateix no me'n recordo. I la pregunta és, a quin conjunt de cases modernistes pertany aquest esgrafiat? A les d'aquí, a les de Sant Bertran. Molt bé. Mira, aquesta encara no havia sortit mai. En quin carrer estava situada la Torre dels Corzana? O Cortana? Així que l'alcalde havia vingut. No saben lo del Corzana, i ho de dir Carrer de Roses. Victòria. Faltaba preguntarle quién es la alcalde de San Feliu de Toda. Vale. Y que ha sido absolutamente al azar, ¿eh? Fàcil, eh? A quin conjunt de cases modernistes pertany aquest relleu de la porta? Aquesta està al carrer Torres i Bages. No està al carrer Torres i Bages? Són les casetes del Molins, a les 6 Passeig del Torres. Me cachis en la mà!